Bona nit. Com cada divendres a aquesta hora arribem per oferir-vos 3 reportatges. En repassem el contingut al sumari i comencem. Montserrat va acollir ara fa 50 anys el primer acte catalanista de la postguerra civil espanyola. Una col·lecta per fer un tron a la Mare de Déu va servir perquè milers de persones d'arreu del país es reunissin per primera vegada a l'esplanada del monestir. A Cubelles el coneixien com el Pepe, però a la resta del món era el pallasso Charlie Rivel. Conegut pel número de la cadira, va dedicar 85 anys al circ, del qual dominava a fons totes les disciplines. Va ser el més gran i, si visqués, ara tindria 100 anys. 300 agents treballen a la comandància de la Guàrdia Civil de Manresa. Molts d'ells viuen a la caserna mateix i 2 han accedit a explicar com és la seva feina de guàrdies i ens han ensenyat com és la seva vida quotidiana. El monestir de Montserrat celebrarà aquest diumenge una gran festa per commemorar que fa 50 anys la Moreneta va estrenar tron gràcies a donacions populars. Aquest fet, que potser ara no tindria transcendència, l'any 47, en plena postguerra, va ser tot un esdeveniment a Catalunya. Les festes van simbolitzar el retrobament i la reconciliació entre el poble. Per fer el reportatge hem parlat amb alguns dels protagonistes d'aquell dia. Tots ells han coincidit a dir també que l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat també va contribuir a la represa de la catalanitat en aquells anys de repressió. El 27 d'abril d'ara fa 50 anys, el monestir de Montserrat va viure una jornada històrica celebrada amb tot l'entusiasme popular. Els catalans oferien un tron d'argent a la seva patrona. Aquesta festa, però, va transcendir el significat espiritual i religiós per esdevenir un acte cívic i de retrobament entre els catalans que encara patien les ferides fondes que els va causar la Guerra Civil. A part de la persecució contra la llengua catalana, a part de tot intent de genocidi, a part de la repressió contra els vençuts i també contra la gran quantitat de gent que estava a l'exili, a part de tot això, hi havia gran problema de la divisió d'aquesta societat. La guerra havia trencat la convivència a Catalunya i això era gravíssim. En aquell moment hi havia poques entitats, pràcticament cap entitat a Catalunya, perquè totes les entitats institucionals havien desaparegut, l'Estatut havia estat suprimit, les grans organitzacions de Catalunya pràcticament havien estat dissoltes i només quedava pràcticament Montserrat que tingués un cert sentit, diguem, total del poble. Aquesta diada no va sorgir del no-res. 3 anys abans, el 1944, havia començat una col·lecta per a recaptar fons per fer el tron a la Mare de Déu. El que llavors ningú no imaginava era que aquesta idea aportaria un raig d'esperança en aquells anys grisos del franquisme. I el que nosaltres vam fer simplement va ser organitzar unes festes sota el nom de Montserrat i sota el patrocini de la Mare de Déu de Montserrat, perquè precisament el nom de Montserrat unia molta gent i la gent l'entenia, sabia que Montserrat, malgrat tot, representava la catalanitat, Montserrat representava la convivència, Montserrat representava una esperança de futur. I molt més aquell Montserrat que també havia patit durant la guerra. Al començament de la guerra, els monjos van haver d'abandonar el monestir. La vella talla romànica de la Mare de Déu del segle XII la van amagar en un indret que només coneixien 3 persones. Li van treure els vestits postissos que duia, propis d'altres segles, i acabada la guerra ja no la van revestir. I un cop acabada la guerra, a ningú se li va acudir de vestir la Mare de Déu. Aquella imatge tan bonica del segle XII, romànica, i que és tan bella com... Ningú se li va acudir. Llavors la van posar, primer de tot, als museus, que la vegessin la gent, perquè no hi havia res, l'església encara no estava... Després la van posar en l'altar del Santíssim i la gent no estaven gaire contents perquè no la podien besar a la mà. Després, finalment, la van posar sobre una cadira de l'abat, que era molt maco, una cadira molt bonica, però esclar, era un contrasentit. La Mare de Déu ja en porta de cadira, i una cadira sobre una altra cadira. Però, esclar, no hi havia altra solució.
El pare Adalbert, que llavors era sagristà major, rumiava què es podria fer per preservar la imatge tant de les inclemències del clima com del fervor de la gent. Això és un perjudici de la imatge. I un dia vaig anar al pare Abat i em va dir, pare Abat, escolti això. Diu, però que ho veig, em va dir el pare Abat. I com es podria fer un estoig o una vitrina? Dic, una vitrina, per la Mare de Déu, un estoig? Dic, home, no, fem una cosa ben feta. El tron de la Mare de Déu, com els ducs de Cardona, que van fer un tron de plata per a la Mare de Déu al segle XVI. Fem un tron de... Diu, Mare de Déu, un tron de plata en aquest temps? Si la gent no té per menjar i vol demanar cara... Dic, escolti, deixi'm provar. L'abat Escarrer va rebre la idea amb escepticisme i va dir al pare Franquesa que no es fes il·lusions, però el projecte es va anar estenent per tot Catalunya de manera sorprenent. Vam començar a fer unes estampes dient per què es feia el tron, que volíem fer un tron a la Mare de Déu, per què es feia, i una sèrie d'estampes, en van fer uns 3 milions d'estampes que es van escampar per tot arreu, i va venir una pluja de donacions, de coses que quedava esperat. Gent et venia, per exemple, jo recordo, per exemple, uns pares, un matrimoni jove, que se'ls acabava de morir el fill poc després de fer la primera comunió. Tenien medalles i després allò que els feien, els coberts de plata dels nens. I tot, diu, mira, us donem això, la Mare de Déu ha volgut, que estarà més content el nostre nen que el tingui la Mare de Déu que no pas nosaltres. A finals del 1944 havien recollit 100 quilos d'argent i 3 d'or. Quan comprovaren l'embranzida de les donacions, van creure convenient formar una comissió encarregada de la propaganda i d'organitzar les festes de l'entronització de la Mare de Déu. Així nasqué la comissió Abat Oliba en honor del fundador de Montserrat. D'aquella comissió només en queden 8 persones vives. La secretaria general era portada per Josep Benet, antic escolà i que havia estat al bàndol republicà. A la comissió Abat Oliba central i també les comarcals, però sobretot a la central, es va fer tots els esforços perquè hi haguessin gent que haguessin estat durant la guerra a un costat o l'altre costat. Gent que s'havien enfrontat durant la Guerra Civil i a la comissió Abat Oliba se'ls trobava que es tornaven a estar junts després d'una sèrie d'anys d'enfrontament. Es volia, perquè sense refer aquesta convivència del país, el país no hauria pogut sobreviure. Si volíem refer el país, que havia quedat molt destruït, molt desfet per la guerra, calia refer la convivència, calia arribar a la reconciliació per tirar endavant i assegurar el futur del país. Hi va haver 120 que formaven la comissió i es va fer el miracle de l'unió dels catalans, que costa molt. Hi havia franquistes, naturalment, però també hi havia republicans. Em penso que hi havia algun comunista. No diré ateu, però que no creia massa també. I es va arribar tothom a unir-se i endavant la cosa. A Montserrat guarden un arxiu abundós de tot el que té relació amb les festes de l'entronització i els preparatius. S'hi poden veure les actes de les reunions que es feien als pobles i comarques i la propaganda oficial en part feta en català. Entre la documentació hi ha invitacions i fulls volants que van ser censurats, els cartells de la diada i una de les 100.000 auques que es van distribuir, així com documentació sobre els concursos de poesia, prosa i pintura que es van fer. Són curiosos els 6 volums amb més de 300.000 signatures que van arribar al monestir per demanar al Vaticà que el 27 d'abril fos festa de precepte a Catalunya. Aquest plebiscit, que va ser espontani, no va arribar a reeixir. La comissió Abat Oliba estava organitzada segons la divisió comarcal de la República i va reclutar, entre altra molta gent, membres de la Federació de Joves Cristians de Catalunya, que en aquells moments era una organització prohibida. Va ser un esclat a Catalunya, un moment que es creia amb esperança que hi havia una obertura i en gana de manifestar-se políticament i sobretot culturalment, i se'ls escapava dels dits. Vàrem practicar l'arma del treball i de la paciència i d'arribar als joves, que va ser molt important, perquè van ser joves els que van permetre la continuïtat i els que van oferir la resistència passiva però activa que va permetre salvar la nostra llengua, els nostres costums i les nostres tradicions.
Els escaladors, per exemple, van fer al mes de març del 47 un munt de cordades per recollir pedres dels cims de les muntanyes de tot Catalunya per posar-les al sòcol del tron. 54 simbòliques pedres són dipositades en una arqueta als peus de la Mare de Déu. També els minyons escoltes, a la clandestinitat llavors, van ser reclutats per al servei d'ordre, un servei que encara fan. La Comissió Abat Oliva va treballar de manera silenciosa i eficaç, de tal manera que les autoritats eclesiàstiques i civils de l'època no van poder prohibir la festa. En funció de quins eren els paràmetres del propi franquisme, el que s'observa és que, en certa manera, es va colar un gol increïble en el règim. El règim practicava oficialment el que se'n deia el nacionalcatolicisme. Per tant, una iniciativa que vingués en el marc de l'Església, d'entrada no li podien dir que no. I això precisament és el que es va fer servir. I a partir d'una escletxa molt petita es va fer passar una gran quantitat de coses a través del que t'he dit abans, aquest missatge de reconciliació, però també de reestructurar el país, tenint en compte que moltes d'aquestes coses es van haver de fer i es van haver de continuar fent d'una manera clandestina. El nacionalcatolicisme el recordo que encara hi va ser, per exemple, el Congrés Eucarístic, que va ser 5 anys més tard, encara hi era. Però ja hi havia una altra cosa, que entroncava amb el que, des del punt de vista de la fe i religiós, per tant, hi havia hagut a Catalunya en els anys anteriors a la Guerra Civil. La vigília del 27 d'abril van començar a arribar a Montserrat corrues de peregrins d'arreu del país. Hi arribaven amb camions i autocars, però molts hi havien anat a peu. Havien caminat 2 o 3 dies i pujaven pels antics camins de la muntanya. Pels altaveus els donaven la benvinguda i quan arribaven al santuari tot era un esclat d'aplaudiments i llàgrimes. Aquella nit, conten les cròniques, ningú no va dormir a Montserrat. Es va renovellar l'antiga tradició de les vetlles a Santa Maria. I aquí hi havia tot de gent i entrava una comarca i tothom els aplaudia. Jo estava a la porta de l'església i els deia aquella frase que es va fer cèlebre: qui sou i què voleu? I ells deien: som la comarca de Bages que venim a vetllar a Santa Maria. Llavors jo els abraçava i els deia: teniu la pau, benvinguts sigueu a la casa de la mare. Llavors estaven 10 minuts, 20 minuts, però no més, perquè hi havia una altra comarca. Anaven venint comarques, tota la nit allà. Molts peregrins de les comarques i d'entitats van oferir aquella nit les llànties que van acabar omplint tota la nau de la basílica. Solament ressonaven cada mitja hora aquells bam, bam a la porta i la veu del germà Albert el Salsili, que amb la seva creu com un bàcul de peregrí deia: qui hi ha? Veniu a vetllar Santa Maria de Montserrat. I això és Montserrat. La vetlla en la Mare de Déu era una cosa tradicional a Montserrat. En el llibre vermell, aquell manuscrit de finals del segle XIV, hi ha les cançons i oracions que feien els romeus en aquella època. Ja. Això es havia perdut i va ser amb motiu de la festa de l'entronització que es va recuperar. I s'han continuat fent, però només el dia de la Mare de Montserrat. Abans, a Montserrat es feia tots els dies. També en molts altres indrets del país van fer la vetlla a l'avís de les campanes. Tots els campanars que quedaven campanes de Catalunya ressonessin. Sabeu la força que va representar popular, que és irresistible, que tots els cims de les muntanyes hi haguessin alimares enceses. Sabeu que mig Barcelona, fenomen inaudit, es va mullar perquè es va fer córrer el rumor de que tota la muntanya de Montserrat quedaria il·luminada per l'exèrcit. Van venir una vintena de bisbes catalans i de la resta de l'Estat. El Vaticà va nomenar el cardenal de Tarragona, Manuel Arce Ocho Torena, delegat pontifici, la qual cosa va obligar el govern a enviar a Montserrat la representació oficial del ministre d'Afers Estrangers, Martín Artajo. Si la vetlla de la vigília havia estat feta en català i fou un espai de llibertat, la missa pontifical de l'endemà va ser en llatí. Això és el que reflecteixen les imatges del nodo, la presència i la rellevància de tantes autoritats. No obstant això, el poble, representat per uns 70.000 assistents, ho va saber viure amb intensitat. El boniquíssim és quan sortia la Mare de Déu
que va sortir un virulai terrible, tothom cantant, amb els mocadors, amb 2.500 coloms que van... i un rosa d'abril, un entusiasme tremendo, que va sortir aquí la Mare de Déu, i llavors aquí es va fer la missa, i després de la missa el Millet va recitar la visita espiritual de la Mare de Déu de Montserrat de doctor Torres i Bages, naturalment, en català. Això va xocar inclús amb algun bisbe, però tothom va respondre un Santa Maria, Mare de Déu, amb una d'allò, en català, que va anar molt bé, tot allò. Els virulais era com una mena d'himne nacional, com una mena de segadors, es cantaven com si fossin els segadors que estaven prohibits. Es va prohibir també un discurs d'ofrena que havia de fer el secretari general, Fèlix Millet, en català, però es va considerar que no era moment i no li van deixar pronunciar. I aleshores va substituir per la visita espiritual a la Mare de Montserrat, escrita pel doctor Torres i Bages, que és, evidentment, una oració d'una gran catalanitat i que es va llegir gairebé com si fos un manifest. I sentia en català aquelles invocacions tan extraordinàries que a mi em recordo que em vaig emocionar a l'arribar a la cinquena, que diu: Santa engendradora de l'Etern, filla del vostre fill, feu que mai es desfaci aquest poble català que vos espiritualment engendrareu. Això, verdaderament, en aquell moment en què tot estava en contra de Catalunya, veure que li demanàvem a la Mare de Déu tota aquella munió de gent, és un record que mai més l'oblidaré. Es va trobar un sistema que era molt hàbil, que és que el discurs fos la lectura de la visita espiritual de la Mare de Montserrat. Com que estava escrit en català, doncs es va fer en català. Aleshores, el moment que es va aixecar el pobre ministre, que era el senyor Martín Artajo, hi havia la consigna que quan s'aixequés tothom cantés el virulai i el discurs va quedar inèdit. Un altre fet va sorprendre els qui eren a la plaça i miraven cap als cims. Dalt del gorro frigi va aparèixer una senyera. Jo mateix no m'ho esperava. Aquella matinada, veure el gorro frigi allà davant, aquella taca, que després vam veure que sí, que anaven sortint aquells colors a mesura que s'anava, perquè esclar, aquella nit me la vaig passar en blanc. Vaja, potser sí, vaig dormir una estoneta a terra, però allò t'eixamplava el cor. Una bandereta que un demà a més d'un li va rebregar el melic, però que la immensa majoria va obrir un cor enorme. Allí al gorro frigi hi havia una visible bandera de les 4 barres històriques. Una bandera que feia 8 anys que havia desaparegut dels edificis i les places i que pel fet d'estar prohibida tothom va veure molt més gran del que era. Els monjos encuriosits l'han volguda amidar. I fa 4,64. Membres del grup de resistència la van col·locar burlant un campament de falangistes. 2 dones s'havien encarregat de cosir-la. Actuals són vivents. Són la Florència Ventura, esposa d'en Josep Benet, i la Maria Montserrat Martí i Bas. Una va comprar la roba vermella, l'altra va comprar la roba groga, per evitar que no es poguessin pensar què és el que volien fer si un comprava roba d'aquests 2 colors. Aleshores, doncs, la van cosir, la van preparar i el van entregar als escaladors que van posar-la. Dissortadament ja no en queda cap de vivent que hagi pogut venir a presenciar d'aquests 50 anys. El governador civil present a la festa va donar l'ordre de retirar la senyera. Ho van dir els guàrdies civils, escolti, diu, ¿y cómo se hace esto? Pues subiendo por derecho, no sé. Quan deixar córrer no van poder pas. El que va dir el governador civil va ser, diu, enceneu-la des de dalt i tireu foc, ja que no tenien escaladors en aquell moment per treure-la, van agafar uns quants per fer-ho i el pare Abat s'hi va oposar. Va saltar de seguida, diu, seria una provocació que després ens en penediríem tots i, a més, diu, el poble de Catalunya no s'ho mereix que en un acte com aquest doncs succeís una cosa d'aquesta manera. El fet és que no hi va haver incidents mentre va durar l'acte d'entronització. L'endemà, però, les autoritats franquistes van reaccionar i Josep Benet va haver de deixar la secretaria de la comissió de l'Abat Oliva i el governador civil va ser destituït.
Tot i això, es van poder fer les festes programades per més endavant, com ara les dels sardanistes, la dels dansaires, la dels estudiants o la dels ocellaires. Però molta gent va viure aquells dies amb esperança, van pensar que no s'havia perdut tot, que malgrat tot les coses essencials del país continuaven existint. Hi havia prou gent que no rendia, que encara que aparentment no reaccionessin, no tinguessin una actitud combativa, mantenien l'esperit de la catalanitat del país. L'objectiu es va complir. La Moreneta va quedar instal·lada en el seu tron, fet per 4 artesans, però bastit amb la devoció del poble. Podem dir, i ho dic amb totes, mai s'ha fet a Montserrat una festa com aquella. Mai, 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 mai.